l'escola i jo sempre hem anat de la mà. Dins del que és el meu itinerari personal ha sigut un punt d'inflexió. En aquesta escola he trobat el que em faltava. En el meu cas, el que he buscat és uns estudis de qualitat, fora del meu temps laboral. Poder trobar una feina, reciclar-te, passar-t'ho bé, socialitzar... És un professorat que ells viuen tant l'assignatura que ensenyen que te la fan viure. No et limiten, et guien. Professionalitzadora i sèria. És un ensenyament de qualitat que és accessible a tothom. Has d'apuntar-te a l'escola. Vine tal dia a matricular-te perquè crec que necessites apuntar-te. Sí, és guai.